La regata Puigvela Clàssica porta per sisè any la millor flota de vaixells d'època al litoral barceloní. Del 10 al 13 de juliol, els amants de la nàutica clàssica podeu acostar-vos al moll de la fusta per veure de prop com surten de port o bé albirar des de la platja la competició. Sempre hi ha un o més trams que són paral·lels a les platges de Barcelona, amb el que es poden veure des de molt a prop, des de les platges, tot el desfile també d'aquest d'aquestes embarcacions navegar amb aquest perfil tan característic d'aquests barcos, molts amb diversos pals, amb moltes veles simultàniament. En total, en aquesta sisena edició competiran 40 embarcacions procedents de 8 països, com ara França, Anglaterra, Estats Units i Itàlia. Ens hem d'ensenyar al món com una ciutat de mar i, per tant, totes les coses que es facin per activitats nàutiques ens són molt importants. L'esport per nosaltres és una eina bàsica de projecció en el món. I a més jo crec que ens és una font de riquesa, és una font de turisme i és una font de vendre Barcelona com una ciutat saludable, una ciutat entregada a l'esport. Hi participaran velers de llegenda com l'Alba, el Moonbeam i el Malabar i podreu veure embarcacions datades entre el 1890 i el 1975 que competiran en 4 categories en funció del disseny, l'antiguitat i les seves dimensions. En la categoria Beatboat hi participen els velers de major eslora i en aquesta sisena edició el més gran fa 65 metres.